És un dels pollets que ha nascut a l'escola Tau i avui toca dibuixar el natural. Els alumnes de tercer són els encarregats d'alimentar i netejar aquest gall, aquesta gallina i també els seus ous, que estan en dues incubadores. Els de tercer B cada matí dos giren els ous i els de tercer A a la tarda. I va bé que la llum s'encengui i s'apagui perquè no tinguin fred. Es tracta d'un projecte interdisciplinari, ja que en totes les assignatures fan activitats relacionades amb les aus. Des d'anglès han començat també tot just fa un parell de setmanes a treballar també els noms en anglès de les aus. Des de castellà també fan unes conferències molt boniques d'aus. Des de matemàtiques fem mesura d'ous, fem problemes matemàtics relacionats amb les aus, fem dues sortides. D'aquestes sortides sempre es fa un text i els nanos fan treball de llengua. Des de l'àrea de visual i plàstica sempre intentem absorbir cada dia una miqueta més de tot aquest escenari que tenim aquí a l'escola. Partim sempre de l'observació del dibuix del natural. Llavors inventem diferents activitats, des d'activitats de volum, de color. Vam començar a fer uns caps d'ocell, els que nosaltres volguéssim, com aquest, el de la Liga Pescadora, o aquest, el Picot Verd. Aquest projecte s'inicia el mes de gener i té molt bona acollida entre els alumnes. És com si nosaltres siguéssim uns pares de cuidar ous i que naixés un pollet. Estan molt implicats en el projecte. És un aprenentatge molt viu i molt actiu, on ells són els protagonistes. A més, fan de reporters i entre els alumnes i els mestres actualitzen aquest blog perquè tothom estigui al dia de la vida d'aquestes aus.